20 actes per celebrar 20 anys de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant, 20 anys de ràdio de proximitat. Aquest dissabte, Ràdio L'Hospitalet celebra el seu 20è aniversari amb un concert de Quico El Celio, El Noi i el Mut de Ferreries, al poliesportiu Difrensa. Serà el primer acte dels 20 que la ràdio local té preparats per commemorar 20 anys fent ràdio de proximitat. Aquesta primera festa servirà també per presentar la resta d'esdeveniments que durant els propers mesos es portaran a terme al municipi. D'aquests 20 actes, alguns seran tallers de ràdio, alguns seran algun seminari de ràdio també, conjuntament amb la Federació de Ràdios Locals. Així, dades importants, la d'aquest dissabte, que és just el dia 29 de març, és el dia just commemoratiu dels 20 anys de ràdio. Llavors, per celebrar-ho, doncs, portem aquí Quico El Celio, El Noi i el Mut de Ferreries, que és un grup de les comarques de les Terres de l'Ebre, que sempre et fan quedar molt bé, perquè són molt divertits, són molt de la gresca i la gent ho agraeix, això, no? La gent ja els problemes doncs, els deixa a casa i serà un dia per celebrar, no?, aquest 20è aniversari. A banda del concert d'aquest dissabte, entre els 20 actes destaca l'exposició sobre els 20 anys de l'emissora per als que la ràdio està recopilant imatges i fotografies. En el que intentarem doncs, explicar una mica aquest que hem fet en aquests darrers 20 anys amb fotografies, que per cert demanem a la gent, si algú ens està escoltant ara, ens està veient, doncs, que si té alguna foto, si teniu algun vídeo d'alguna festa o d'algun acte de la ràdio, doncs, si ens podeu posar en contacte amb nosaltres, els aprofitarem per fer aquesta exposició. Durant aquests 20 anys, per Ràdio L'Hospitalet han passat moltes persones, professionals, col·laboradors i amics en definitiva que han ajudat a que aquesta ràdio local creixés amb l'Hospitalet. Han estat 20 anys d'informació i entreteniment que el director de la ràdio, Ricard Alamo, valora de forma molt positiva. 20 anys de, no sé, de parlar del municipi, de fer de cronistes del municipi, i és una cosa doncs, que almenys a mi i amb els meus companys ens fa molta il·lusió. O sigui, cada dia vens a treballar amb la mateixa il·lusió que fa 20 anys. És així, perquè cada vegada hi ha coses noves i és així de divertit. A més, comptes amb molts col·laboradors. Durant aquests 20 anys han passat per aquí doncs, més de 300 persones, que els estem comptabilitzant ara, perquè un dels actes festius que farem en aquest 20è aniversari és una reunió amb tots els ex-col·laboradors i en portem més de 300. I és una cosa doncs, que està bé, no? Veus que és divertit i que hi ha molta gent que ha passat per aquí, no? I això vol dir doncs, que la cosa funciona. A l'acte que tindrà lloc aquest dissabte, dia 29 de març, al poliesportiu Difrensa i que té entrada lliure, Ràdio L'Hospitalet, a part de presentar i repartir informació sobre els actes que es faran durant l'any, estrenarà també les noves sintonies de la ràdio. Serà una gran nit on segur que tots els assistents s'enduran un bon record.